Les persones sense llar que dormen als carrers de Barcelona No volen res. no aprofiten els recursos que els ofereixen. Són incívics i violents. Són alcohòlics i no volen treballar. Viuen als carrers de Barcelona perquè és fàcil. Viuen al carrer perquè volen. O això és el que diuen de nosaltres.